Estem dins de la biblioteca pública, enredada. Estos són els corredors interiors. This is a revolutionary moment in the world of information and in access to it. And this library, this building, this city is at the center of that revolution. I hem vingut ara al Cafè Gua. És el lloc on va començar a actuar i a cantar gent com Bob Dylan o Jimi Hendrix. De fet, la primera actuació de Bob Dylan va ser així, en el Cafè Gua. I a pocs metres del Cafè Gua tenim el Blue Note, un club de jazz de Nova York, així davant. Estem ara davant d'un lloc molt important que és Stonewall. I també a pocs metres, encara que no ho parega, tenim un altre dels punts molt característics de la ciutat. Així davant està l'apartament on es suposa que vivien els protagonistes de la sèrie Friends. I a la vora del riu Hudson tenim així un parc molt original, que és el High Line, que és un parc que està construït sobre una antiga via de tren que passava per així dalt, i avui en dia s'ha reconvertit en un parc i és un dels més xulos. És un lloc supercuriós de Nova York. This is a cool spot too. And then everybody will come in. And then everything will come in. Here in Southern California.